tinc un don, no? 400 milions d'euros. Conto patrimonis, no? És gravíssim. Gràcies a ell he conegut a gent increïble. I a molta altra gent. També he viscut moments únics, no? €200.000 en frascos. És gravíssim. What do you do to relax? Que què faig per relaxar-me? Pues lo de sempre, no? Una cosa que és gratis i me la puc permetir, no? La porta d'emissió, la porta d'emissió, la porta d'emissió.